entrar a fer de Manalla ha de ser un gironí de socarrel de tota la vida, en canvi tu... Mira, jo diria que amb això la Girona està equivocada, o els gironins estan equivocats, perquè ens consideren o ens considerem molt tancats i molt de Girona i molt d'allò. Jo diria que els que són tancats moltes vegades són els que hi venen, perquè van a poble. Ara potser no tant, però anys enrere. Jo, per sort o desgràcia, Girona l'he viscut des dels 3 anys, perquè un oncle meu era capellà a Girona, era capellà de la presó. Vull dir que hi havia passat grans temporades a Girona. Perquè, esclar, la dificultat és dels que venen aquí, que venen una mica així de puntes i els hi costa. Jo amb això no he tingut mai problema. Malgrat diuen que sóc tímid, que m'hi considero bastant de tímid a nivell personal, relacionar-me no em costa pas gaire. Vull dir, prova d'això, que vaig entrar al grup al cap de 4 dies i al cap de 6 dies estava a la junta del grup, cosa que tampoc d'allò. Els Manalles no vaig tenir cap problema per entrar a Manalles i integrar-me. Però diuen que... Diuen, però és que són misteris que jo no els hi he entès mai. Que s'ha de seguir un procés, sí. Oh, és que no el segueixo, fill del meu cor, però si no el segueixes... Perdona, quin és més o menys aquest procés? Doncs si vols sortir a picar, has d'anar als assajos, apuntar-te a una llista i que hi hagi una vacant. No hi ha més. La vacant aquesta no ha de ser d'un fill de, ni d'un conegut de, sinó d'haver estat en els assajos, haver anat a allò, i aquesta és la necessitat que hi ha. Jo conec gent que va anar al primer assaig i el segon no hi van anar i el tercer i després diu, és que no m'han volgut. Fill, has seguit el procediment. En canvi, hi ha molts que... Vas tardar molt a trobar plaça, tu? Bueno, jo et diré que vaig entrar una mica per la porta del darrere, però jo vaig entrar a la confraria com a vesta. O sigui que, esclar, jo ja era dintre. És diferent. Quina confraria era? De Jesús Crucificat, Manalles de Girona. Esclar, jo ja estava dintre de la casa, ja era a la casa. I no, malgrat he sortit de Manalla, he sortit més vegades de Vesta que de Manalla. Perquè tampoc vaig tenir un interès especial a sortir amb la llança, vull dir que no perquè no pogués o no em volguessin. I encara llens? Encara formo part de la confraria, pago el meu rebut religiosament, i a les processons, si puc, hi vaig, i esclar, ja anar a picar ja no toca. Ja no toca, no. Encara em picaria el peu. Jo t'havia vist molts anys anar allà. No masses vegades, però bueno, algunes sí. 7 o 8 sí. Sí, potser sí. Perquè tu a quina edat vens a viure a Girona? Mira, em vols dir la veritat, era l'any 72, en tinc 78. 30 anys, 52, 54 anys fa. Que sóc aquí. Que ets aquí. Per tant, tenies... Quan vas dir, quin dia vas néixer? Vaig néixer el 43. 43. Al desembre. Que això em dona un any de colla, gairebé. 40, 72 serien 30... 20 i pico anys, molt bé, no, deia això... A la trentena, per dir-ho així. Més o menys, a la trentena. No, ho dic perquè, esclar, a 30 anys, als anys 72, bueno, Girona encara era gris i negre. Encara era, si no negre, encara era gris. Gris, sí. I com és que vinguessis aquí a Girona? Per una qüestió professional. Jo era delegat, o sigui, treballava en una empresa i em van enviar delegat de l'empresa a Girona. Em van donar a escollir. O sigui, primer m'enviaven a Oviedo. I Oviedo, bueno, si tenia a Oviedo, anava a Oviedo, no tinc mai problema, anar a un lloc o a l'altre. I quan ja ho teníem allò tot pastelejat, em diuen, i Girona? Home, sí, a bodes me convides, no? Pues cap a Girona, no hi ha dubte d'això, no? I vens aquí a Girona, t'instal·les... Vinc a Girona, professionalment ja ho coneixia perquè era inspector de zona, per dir-ho així, abans que es creés la delegació, i esclar, la coneixia perquè venia tot sovint per feina també, o sigui, la coneixia a nivell professional, la coneixia a nivell familiar per tenir-hi família, o sigui que no m'era estrany.
No parlem ja de l'idioma i això, que això ja I es dona per aquí a Girona entès. et cases. No, ja vinc casat i amb Ja maina vens edat. casat i amb Casat i maina amb maina edat, sí. Així sí que estaves a la trentena, perquè... Sí. Casat. En aquella època es casaven joves. Sí, home, sí, jo 27 anys ja era pare. Sí, jo també. Per això, vull dir, anàvem per fer. Sí, no. És el millor, tu. Ja tens per tot. Això. I llavors, per tant, portes tota la família. Porto la família aquí. Costa que arribin? No, la mainada no té dubte, perquè eren Petits, molt petius, i la dona tampoc hi va tenir gaire problema, perquè, malgrat tenir molta família a Barcelona, tampoc era allò que la tinguessin aferrada, la família, no? Ja. I dius, entres en el GEC. Sí, una carambola. Qui hi havia de president en aquella època? En el grup... Qui hi havia de president en el grup? Ara em fas una pregunta. Va ser en Pere Frank. En Pere Frank. Sí, ja hi havia en Pere Frank. Pere Frank. Sí, jo vaig entrar a la junta del grup amb en Pere Frank. L'últim any d'en Pere Frank, que es va fer el pas en el nou president. Sí. I quan vaig venir aquí, doncs a mi em feia gràcia que els nanos juguessin a bàsquet, que eren molt petits, no els hi tocava, però allò ja anar preparant-ho, no? I també anava bé per la piscina a l'estiu, no? Això per mi encara no ho coneixia. O sigui, jo coneixia el bàsquet. Dic, a mi m'agradaria d'això, diu, has de parlar amb en Tomàs Vestit, que dissortadament va morir no fa pas gaire, doncs diu, has de parlar amb en Tomàs Vestit, que això t'ho guiarà. Bueno, vaig buscant en Tomàs Vestit i mira, jo el coneixia perquè justament el seu germà era el nostre representant aquí, abans que jo vingués de delegat. Dic, tu, mira, m'hauries de mirar això i tal i qual. Diu, sí, home, cap problema, sí, home, mira, el dimarts vine, al vespre, a tal hora, allà a la plaça del Vi, que parlarem del tema. Ostres, quin èxit que he tingut, carai, que bé. Vaig cap allà i trobo uns senyors allà, que estaven fent allà la botifarra, i jo venia a buscar. Diu, per què venies? Perquè jo venia per això. Bàsquet, ja n'hi va haver-hi de bàsquet, va acabar malament i no s'ha acabat, no hi haurà mai més bàsquet aquí. Però és que m'han dit, no. Esperava el senyor Vestit, arriba el senyor Vestit, hola, ja ets aquí, sí, passa, seu. Una reunió allà, uns senyors, tots molt ben posadets, i veig que es posen a parlar de l'atletisme. De l'atletisme? Sí. Bueno, jo, doncs, callat, dic que després parlem de bàsquet. Ja en tocarà. I comencen a parlar de l'atletisme, i més atletisme, i em preguntaven i tal i qual, i t'agradaria això i allò. Qüestió que el dimarts següent era el president de la secció d'atletisme. Tu? Jo. Bueno, jo venia per això. Jo venia per això, vaig dir per això. Això va ser el meu final del bàsquet. I el bàsquet no va... En aquells moments la cosa va quedar parada, vaig ser president de la secció d'atletisme. D'allà, al cap d'un parell d'anys d'estar a la secció, em truquen uns amics d'aquell moment ja. Perdona que em talli un. Imagina que tu anaves per bàsquet per la mainada. Sí. Arribes a casa teu i dius, no hi ha bàsquet, però m'han fet president de... Però això va ser cap de 8 dies, no va ser el mateix dia. Sí, va passar 8 dies. No, de cop no, perquè ho has pogut reprendre. Ja pensava, la teva dona ja t'han enredat. No, això també m'ho va dir, encara que va ser cap de 8 dies, però també m'ho van dir, això, no. La qüestió és que, bueno, em vaig trobar amb el llio aquest i a cap de 2 anys, com et deia, uns amics d'allà em truquen un dia, hi havia creat una secció en el grup que l'havia portat endavant l'Andreu Álvarez, que era l'escola esportiva, que era una escoleta justeta, no massa mainada, una cosa molt petitona, però interessant perquè començava a treballar amb la mainada petita. I jo havia parlat, jo em havien mig posat de col·laborador en la junteta aquella també i tal, i un dia em truquen aquests companys i em diuen, tu, t'interessaria agafar l'escola esportiva i donar-li la volta? Ostres, no foteu, tu, que això l'Andreu ho porta molt bé i no hi ha... No, tu, però és que les parlades que hem tingut i tal i qual, amb aquests que em van convidar eren en Josep Maria Casas, en Josep Maria Pinsac i l'Àngel Camarena, el trio de la benzina. I, bueno, dic, home, però tu... No, ja hem parlat amb ell i ell està d'acord, perquè, esclar... Bueno, la qüestió és que vaig dir que sí,
i al cap d'un any aquells 40-50 nanos van transformar en 800 nanos a l'escola esportiva. Remenàvem 800 nanos a l'escola esportiva. L'Ajuntament no tenia activitats de cap tipus en aquest nivell i va ser un excitar-lo, vull dir, va molt bé. Vam agrupar totes les categories petites de handball, de hockey, d'atletisme, de tennis, excepte natació, tot el més ho vam agrupar allà, i els nanos començaven als 3-4 anys i sortien de cadets, vam passar per totes les disciplines esportives i coneixent una mica les beceroles de cada una. I triaven llavors la branca que volia. I a l'edat de cadet juvenil passaven a la secció corresponent. Això va funcionar molt bé durant una pila d'anys. Després ho vaig deixar al Jordi Pagès, que va ser el que va continuar la tasca, perquè a mi em van estirar la soca i allà havia vaig tirar, entre una cosa i una altra, quasi 20 anys. Vull dir que... I com entres director de la ràdio, Ràdio Grup? Una altra carambola. En una reunió de soca van venir uns senyors allà dient que per què no demanàvem una llicència. D'una ràdio, era una època que hi havia obertura. Sí, es començaven a donar unes llicències, vam dir que està boig, no? I llavors el president hi havia en Salvador Martí. Està boig. Però bueno, i si ho provéssim, Bueno, doncs provem-ho, aviam, comencem a moure, pum, fem els papers, tal i qual, i comencem a buscar, vam parlar una sèrie de... Perdona, demaneu, tu coordines, demanes els papers i tot això, i us la donen. I ens la donen. I sorpresa. Sí, ui, que raro. Poder en aquell moment no era tan raro. Deixem un punt suspensius. Molt bé. Comencem a buscar un director que tirés endavant aquella tasca. I tothom s'hi va... No vam trobar cap, la veritat és aquesta, no hi havia pas manera. Allò s'havia de tirar en marxa, no? Perquè teníem la llicència, ho teníem tot, havíem comprat els equips, havíem comprat coses, però tot així pel nostre compte sense saber gairebé res. Fins que un dia en Salvador em diu, tu, per què no ho agafes tu? No, fot, i jo... Bueno, doncs endavant. Vaig posar-me allà, em van posar a parir, evidentment, perquè serà la resta de gent del gremi. Jo recordo sempre que Zapatero a tus zapatos, que va escriure un insigne periodista de Girona, però bueno, em sembla molt bé, cadascú que pensi el que vulgui, i vam tirar endavant. Aquí vas tenir algun problema? Problemes no, però sempre hi ha qui no ho acaba d'entendre o no ho vol entendre, o qui fa el comentari perquè algun comentari havia de fer. Problemes tampoc en vaig tenir, perquè amb el reste de l'aprovació periodística em vaig entendre molt bé sempre i no vaig tenir problemes. Però tu ja saps que les persones som com som i tenim les nostres coses i bueno, les accepto com són i no hi ha cap problema. Qüestions que van a tirar endavant i bueno, fins que... I la part tècnica també la portaves tu? Vas agafar un tècnic? No, vam buscar un cap de realització, vam buscar un personal tècnic, perquè és allò. Però bueno, feia director, feia de locutor, m'enfilava l'antena, a canviar l'antena allà a 100 metres a Rocacorba, quan s'havia de fer. Tots els anècdotes que n'hi ha per escriure un llibre. El local també ho vas buscar tu? Sí, bueno, el local va ser una carambola també, perquè un altre membre de la Soca treballava en una entitat bancària que era la propietària del local. I ens ho van fer bé, i pagant Sant Pere Canta, vam comprar el local, vull dir que... ho van comprar el local? Sí, el local, tot era de propietat, o sigui, no d'allò. Fins que, bueno, l'emissora es va crear com una entitat paral·lela al grup i que hi posava els calés per comprar-ho tot, perquè el grup no disposava dels calés per invertir. O sigui, va haver una junta d'accionistes que van aportar uns calés perquè allò es pogués tirar endavant. Bueno, això es va fer. Va arribar un moment que l'entitat estava en condicions de recuperar d'allò, l'entitat va depositar el que havíem ingressat nosaltres, si m'has posat 10, doncs aquí en tens 10, i gràcies per els servicis prestados i con Dios hermano. I llavors el grup se'n va fer càrrec, i fins que el mateix grup va decidir que valia la pena el que en trauria més que mantenir l'emissora, i s'ho van vendre en Luis de l'Olmo. En aquell moment, bueno, encara vaig estar 2 anys amb en Luis de l'Olmo, compartint amb ell. Què tal? Bé, jo no em queixo pas ni d'en Luis de l'Olmo ni de la direcció que hi havia en aquells moments. Vas tenir contacte amb en Luis? Sí, i tant, amb ell i amb el seu fill molt.
el seu fill molt. Perquè, de fet, és el fill el que portava una mica... El fill era advocat i és el que negociava. Ell i el director general d'allà, l'Olona, que és el que els dos anaven de bracet negociant amb aquest i amb l'altre, i aquí estaven farts de venir. Cap d'un any i mig o així, en Lluís va portar-se un director seu aquí, Que va ser en Julià. Que va ser en Julià, i jo me'n vaig anar de muntar l'emissora a Figueres. O sigui, a veure, un moment. Sí. Sí, després d'aquí que ve en Julià et substitueix... Sí, doncs a mi em nomenen no sé quin títol a Figueres. Figueres va ser un desastre, allà no hi havia manera d'arriar-ho. Poder una mica allò que dèiem al començament de la conversa, de la gent d'aquí i la gent d'allà. Girona, Figueres, ui, quina por, i aquí ens venen a menjar i no va acabar, no va arrencar de cap manera, fins que van decidir tancar allò, i llavors van decidir que gràcies per els servicis prestados van fer el que havien de fer, no tinc res en contra, i van plegar d'allà i ja està. La pregunta també que allò pregunta, o la curiositat més que és, quan tu et fas director, te fas càrrec de Ràdio Grup, deixes de ser delegat de... Aquí està. No es podia fer dues coses alhora, per tant, a la que van donar un d'allò, com aquests que entren a l'Ajuntament i deixen el càrrec d'allò, igual. Quan vaig entrar de directe allà, allò requeria 24 hores al servici i doncs, evidentment, vaig deixar l'empresa on estava treballant i hi havia gent que em van dir que estava boig. Potser sí, però vaig disfrutar molt fent el que feia i a vegades val més disfrutar i viure que 4 dies. I vas conèixer molta gent. Molta que ja coneixia, cosa que em va servir molt, i molta que n'he conegut a conseqüència de ser, evidentment, que sí. I després també un accés a tota una sèrie de coses que... Sí, tampoc és que... Perquè diria que quan vaig deixar la ràdio, totes aquelles coses que podien haver servit em vaig mirar de retirar-m'hi, perquè no m'ha agradat mai entrar per les portes del darrere, no m'agrada, no? I quan Luis del Olmo i companyia em diu gràcies per los servicios prestados, quina edat tenies? 55. 55. Sí. O sigui, de fet, 10 anys abans de la jubilació programada, d'alguna manera, no? I què passa? Bueno, doncs jo venia del món comercial, doncs primer, com que no em corria tampoc una pressa excessiva a buscar una cosa, vaig agafar-me amb tranquil·litat, vaig anar buscant i de carambola vaig trobar amb un picot que tenia mig muntada una comercial per fer coses. I tenia un producte americà per vendre i tal i qual, i em va fer gràcia i m'hi vaig embolicar i amb ell vaig fer tot el temps que em va quedar i pràcticament vam portar l'empresa junts, ell era el que posava els calés i ell posava la feina i les idees i d'allò i també vaig fer de tot, des de fer de fuster, perquè m'agrada molt la fusteria, entre parèntesis, sí, m'encanta. Sí, els treballs manuals i això m'encanten, sempre m'ha agradat. Això del bricolatge, per mi... Tu ets de Bajaus, d'anar a Bajaus. Si no hi ha més remei, sí, però preferiria més anar a Ferros Puig. Ja t'entenc. Vaig canviar de pis, jo vivia a la Rutlla i vaig anar a viure a Montjuïc. Vaig tenir una oportunitat, vaig trobar un pis molt bé de preu, una carambola, havia anat a subhasta i estava d'allò, portava 20 anys fet a la casa i no hi havia viscut mai ningú encara. I va sortir molt bé, procedent de subhasta i tal. I em vaig trobar que no hi havia ni portes, ni finestres, ni endolls. La casa està acabada, ja portem 24 anys i no hi ha entrat mai un professional. O sigui, ho has fet tot tu? Tot m'ho vaig fer jo. I, per exemple, que tens un taller... Doncs sempre m'han agradat les eines i tinc molt espai de graig, massa, perquè reculls tota la porqueria de tothom, va per allà, i allà hi tinc el meu taller i tinc tot el necessari. Sí, amb una part del graig. O sigui, aquí a Girona ja li tenies, aquest graig? Sí. No, a Girona en una habitació tenia moltes eines. Sí, però al Serrall fer una porta en una habitació... No, les portes les vaig comprar bones i fetes, no les he fet jo, les portes. Però és que el fuster tampoc se'ls fa, les compra bones i fetes. Llavors tu el que fas és comprar les portes. Compro les portes, les ajusto, les munto, les poso...
i tanquen i obren i no s'escapa ningú. Sí, clar, no entra mai ningú. I l'electricitat? I l'electricitat el mateix, excepte l'últim paper que l'has de presentar a la companyia, perquè d'allò que vaig telefonar amb un amic, que aquest sí que em va fer la calefacció, perquè no m'hi vaig veure, no m'hi vaig atrevir, perquè a més, del que jo coneixia, jo soc de l'època de la soldadura de plom, i això ha passat a la història, si jo puc soldar amb plom el que vulguis, i amb la làmpara aquella de benzina, que havies de menjar perquè funcionés, doncs, d'aquella època, i també he soldat amb els de botar, no? Però, esclar, per fer el paper, no d'allò. Llavors, aquest xicot va venir per fer la calefacció, li vaig dir, tu, m'has de fer tot l'altre. S'ho va mirar i diu, està perfecte. Va presentar el paper. És veritat, havia de mirar-s'ho perquè si arribessin... Havia de justificar, però és que tampoc. Són coses que, si les coneixes una mica, no tenen massa secret. Ho has de conèixer, evidentment, no? I no ha de fer por fer res. Però, bueno, endavant, ni trons, ni cap problema. Tornant a la ràdio, no, perquè esclar, és una època que a Girona encara estava molt per fer. La Voz de Gerona, hi havia Ràdio Girona, que perteneixien a dues cadenes, i per tant, de fet, era l'època també que sortien emissores pirates. Amb aquestes vam tenir molts de problemes. La cosa més curiosa que ens vam trobar va ser un dia que ens truca un senyor i diu, oiga, usted tiene una emisora de radio. Sí, señor, sí. Pues ustedes están interfiriendo la Guardia Civil de Córdoba. De Córdoba? Escolti'm, perdoni, nosaltres estem a Girona. Es veu que, segons em van explicar els grans desentendidos, algun rebot d'algun d'allò podia interferir una senyal en allà. I llavors vam tenir que modificar i es va acabar la interferència a la Guàrdia Civil de Córdoba. Diu, és possible. No és fàcil, però no és impossible. O sigui que coses curioses van passar. Baralles amb emissores d'aquelles que llavors en aquell moment hi deien pirates. Vam tenir discussions amb moltes i algunes quantes persones d'aquestes emissores van venir a parar a Ràdio Grup. També vull dir que es van realimentar amb gent d'aquesta. En aquella època hi havia les dues, podem dir, oficials de cadenes, però llavors sortien en la que hi havia ganes de fer coses diferents. I Ràdio Grup representava l'emissora que tenia ganes de fer coses diferents i que, a més tenia tot el dia per ell. I això, és clar... Això era molt important. I molt llaminer, però difícil d'aconseguir, no? De no caure en una... Com tu vas fer tot això? No ho sé. No ho sé. Treballant cada dia. Pensant, veient la manera d'aprofitar aquests avantatges que teníem, que altres no teníem, que disposàvem nosaltres, mirar d'aprofitar aquests racons, mirar de treure el màxim partit del que hi havia aquí, però era difícil, perquè la gent no acabava d'entendre. El mateix grup no et facilitava la feina. O sigui, demanàvem entrevistes amb gent del grup i s'escaquejaven tant com podien. No s'ho creien. I això va ser un dels problemes que vàrem tenir. O sigui, teníem més facilitats amb gent de fora que a vegades amb gent de casa, que és allò que diuen que nadie és profeta en su tierra, doncs mai més ben dit. O sigui, no érem profetes no a tu tierra, ni a casa. Vull dir que, home, això és gros, és complicat. Cap als finals ja la cosa va anar canviant, però al principi hi havia unes escaquejades terribles. En canvi no van tenir problemes, per exemple, amb Ajuntament, amb Diputació, aquesta gent no van tenir problemes. Ets tu que descobreixes l'Eduard Cid? Explica'm, d'on te'l treus aquest noi? Mira, va ser també una altra casualitat. Nosaltres teníem un bailet que es deia Joan Girona, que havia estat en una emissora d'aquestes pirates, i un dia me'n parla i després me'n parla un altre xicot que vàrem tenir, que era el cap de realització, que era l'Eugeni Fernández. I vam parlar i em va fer bona impressió i va començar allà i a partir d'aquí, ja, que te voy a contar. Sí. Perquè allà també hi havia una noia, que me'n recordo com es diu, que també va estar molts anys com a locutora, estava casada amb un regàs. L'Anna Gil. L'Anna Gil era d'una emissora... També era teva, aquesta venia d'una pirata, també. Sí, ui. Aquesta havia estat molt en contra de nosaltres, des de l'emissora pirata, però curiosament el seu germà era de la junta del grup. I jo li vaig dir un dia, escolta tu, digue-li que em vingui a veure.
ui, no voldrà pas, no voldrà pas. Cony, digue-li que vingui a veure. I un dia ens vam trobar, som molt amics, ara, som molt amics. Sí, era molt fa temps que no la veig, però... Cosa curiosa, la seva veu i la meva veu durant anys va ser la veu del Corte Inglés aquí a Girona. Tots els missatges que es deien agregar el pes, el precedent de la Dodge, i que això era la nostra veu. Ja, que llavors director del Corte Inglés, en Joan deia, ui, aquests són la veu de l'hipercor, la veu de l'hipercor. I hi ha alguna altra persona que hagis descobert així d'aquests que no recordi, perquè en Lluís Freixas també venia. També, aquest va ser una estrenada, però aquest va venir directament. I curiosament venia els matins a fer programa i venia amb xancletes, allò, amb sabatines d'estar per casa, perquè venia de caçar. Sí, de caçar. I venia, sí, tant, sí, amb en Lluís, molt bona relació. Un altre que també va treballar molt amb nosaltres, en Xavier Donjó, que aquest venia de Figueres, i aquest amb Resports va funcionar molt bé. Llàstima que amb un accident. Fèieu retransmissions, per exemple? I tant. I de Vaneres fèieu retransmissions? De Vaneres no ho tocàvem gaire. Aquella època, curiosament, no estava encara massa de moda la Vanera. Home, Calella sí. Sí, Calella sí, però eren les beceroles de tot això. Ja. Sí, la Vanera, que és molt popular. Va començar als anys 60, 70, més o menys 70. Sí. No, deia això de les Havaneres perquè ara ets el rei del mambo de les Havaneres. Bueno, del mambo no, però de l'Havanera tampoc, però m'agrada. Sempre m'han agradat molt les Havaneres, sempre. I era d'aquells que es feia un sopar i acabàvem el sopar i sortia una amb una guitarra i em posava a cantar Havaneres. Sí, jo canto Havaneres, sí. I em posàvem a cantar Havaneres. I sempre m'han agradat. I llavors vaig entrar, quan vaig venir a viure a Girona, pràcticament, al cap d'uns anys, quan em vaig separar, perquè soc divorciat, quan em vaig divorciar, soc reincident, vaig tornar a agafar parella, tenia mainada petita, que anaven a escola, s'inaugurava un col·legi i es va crear una coral. I el bailet em diu, per què no t'hi apuntes, que t'agrada cantar? Jo vaig oferir-me a anar-hi, i la meva dona, no, jo a cantar, no, bueno, jo sí, vaig a cantar, i doncs allà em trobava, cantàvem cançons populars de coral, i a la que podíem, un altre company i jo, ens posàvem a cantar habaneres. Fèiem un sopar i cantàvem habaneres, i vam anar embolicats així. Al cap aquell xicot va deixar-ho, jo vaig continuar amb la coral, encara hi soc, i al cap d'uns anys em truca i em diu, mira, que uns amics anem a muntar alguna de Vaneres, vols venir? Sí, i vaig apuntar. I com que a mi no m'agrada entrar si no hi ha partit, a mi m'agrada que entreno i partit. Doncs deia, tu, tant d'assaig per què serveix? No, tu, hem de fer coses, hem d'actuar. Vaig moure'm una mica i vaig trobar una actuació. Els hi vaig dir i se'n van quedar 3. La qüestió és que, fet i tot, vam crear una coral que es diu, actualment té el nom de grup Garrigans, i portem... Garrigans. Sí, perquè ensagem a Sant Daniel. I som 4, un acordeó, una guitarra... Toques guitarra? No, jo canto. Acordeó, guitarra i 2 veus, i portem 10 anys, que se'n fa els 10 anys de que cantem habaneres. 10 anys cantant habaneres i voltem per tot. I heu gravat algun disc? 3. 3 discos? 3 discos. 2 normals, diguéssim, i un tercer que es va gravar com a conseqüència de que quan en Xavier Cugat va estar a Girona, als finals d'en Xavier Cugat, va venir un dia a la ràdio, vam estar fent la xerrada i tal i qual, i parlant amb ell, i tu què t'agrada, no? I tu què t'agrada? A mi m'agrada tota la música, principalment m'agrada molt les habaneres. I al cap d'uns anys, ara fa poc temps, en Joan Planes... Sí, home, ha passat per aquí, Joan Planes. Doncs en Joan Planes va dir, tu, escolta, tu que havies d'allò, tal i qual, què et sembla si féssim... Tu com l'has viscut, aquesta vida aquí a Girona? Com ho veus en perspectiva, tota aquesta feina, més o menys? Mira, jo sóc una mica raret, m'ho reconec. M'agrada embolicar-me amb les coses. No em fa mandra, o no em feia. Ara potser ja m'ho comença a fer una mica, no? Però, perquè l'edat no perdona. Però no em feia mandra embolicar-me. I hi havia un moment en què podia fins i tot intentava abarcar més del compte, perquè tenia molts fronts oberts. Hi havia la ràdio, hi havia el grup, costava tirar-ho tot endavant. Però sóc partidari de que si una cosa et fa il·lusió, no et deixis de fer-la.
tira-lo endavant, no t'hi encantis. Diuen que els cansats fan la feina, i és veritat. Si no tens res a fer, no faràs res. I a vegades, com més tens, més fas. Per tant, si tens ganes de fer coses, tira-les endavant, sigues atrevit, fes-les. I sobretot si ets jove, amb més motiu. Clar, als 78 anys, potser ja no és hora de començar noves aventures. Però bueno, si val la pena, potser encara ens ho podríem qüestionar.